Hola, soc Josep, de la Gossa Sorda. I res, que el dia 15 de maig ens veurem a Dénia i que Pitotecnia ha muntat és ben gros i que demà passem-ho molt bé i serà un dia que tots anem a recordar durant molt de temps. Que no oblideu mai que tots i totes formeu part d'aquesta gran idea que estem fent i que estem fent i res, i ens veiem a Dénia.